Les Magnet School són escoles públiques, tant de primària com de secundària, que es caracteritzen per una forta especialització curricular i pedagògica. Després explicaré en què consisteix aquesta especialització. Però un dels objectius fonamentals que porta l'emergència d'aquestes escoles, que apareixen als anys 70 als Estats Units, és lluitar contra la segregació escolar que existia a les escoles del país. En la idea de les Magnet, el que hi ha és anem a aconseguir una població escolar més heterogènia, però evitant aquestes polítiques d'imposició. El que volem és fer-ho a través d'un compromís voluntari de les famílies, de l'alumnat, del professorat, per anar en aquestes escoles. Com? A través d'una oferta escolar molt atractiva, molt innovadora, on és precisament aquesta especificitat curricular i pedagògica el que funciona com magnetisme. Els principis rectors d'una escola magnet són fonamentalment dos. D'una banda, la desegregació, i això és fonamental. És a dir, les magnet schools el que volen en el seu origen és aconseguir escoles socialment més heterogènies. Però d'altra banda, tenen com a principi rector la llibertat d'elecció. És a dir, volen aconseguir que siguin les pròpies famílies les que estiguin atretes per aquelles escoles. Com fer-ho? Amb la innovació pedagògica, que seria el punt que lliga segregació o desegregació, en aquest cas, amb llibertat d'elecció. Quins són els trets distintius d'una escola magnet? En primer lloc, l'especificitat, com deia abans. Una especificitat que s'aconsegueix amb aliances i partenariats amb institucions de referència del context. En segon lloc, la integració, i això és un element clau per entendre els possibles impactes que després explicaré de les Magnet. És a dir, l'origen de les Magnet School, la proposta inicial, entén que una escola Magnet ha de tenir criteris justos d'accés. I això vol dir que les famílies accedeixen perquè tenen uns punts en la baremació i si no es fa un sorteig. És a dir, a la lògica d'una escola magnet no hi pot haver proves de selecció ni hi pot haver exàmens d'entrada. En tercer lloc, la diversitat. I, per tant, articular mecanismes que garanteixin de forma real doncs, la distribució equilibrada de necessitats educatives especials, com, per exemple, la reserva de places. I fer-ho no només de forma formal, sinó que allò que està escrit sobre paper, articular mecanismes perquè es porti a la pràctica. Val? Per tant, tres principis fonamentals de la lògica d'aquestes escoles. En quart lloc, el compromís del professorat. Per què? Perquè per aconseguir precisament una escola tan específica, amb un model pedagògic i curricular tan innovador, tan destacat, cal un professorat que se'l cregui i que estigui disposat a portar-lo a terme. Perquè si no te'l creus, si no creus que allò pot transformar l'escola, és impossible que ho facis. Altres coses a tenir en compte, i ja ho dic de forma més breu, la informació. Tots i totes sabem, tot i que a vegades ho deixem en segon ordre, que les diferents fonts, la diferent quantitat i qualitat d'informació és una via clau de desigualtat educativa entre les famílies. Per tant, perquè un programa magnet funcioni, és fonamental, són fonamentals els esforços per informar a les famílies que aquestes escoles existeixen, quines característiques tenen, quins impactes tenen, quins beneficis tenen. Les famílies, la ciutadania, han de saber de l'existència d'aquests programes i cal buscar formes per fer-ho. I finalment, l'avaluació i la millora. És a dir, les Magnet School neixen vinculades en un programa d'avaluació. Constantment s'està avaluant allò que fan, allò que no fan, precisament per avançar en base a les evidències, i això és fonamental tenir-ho en compte aquí també. Aquesta combinació que s'ha fet entre desegregació i llibertat d'elecció, el que ha permès ha estat un gran suport polític i social envers el programa, la qual cosa és fonamental per la seva estabilitat. És a dir, les Magnet Schools, simplificant, han estat defensades per governs de dretes i per governs d'esquerres. Precisament per la combinació d'aquests dos criteris que sovint estan a la base de les discussions polítiques i ideològiques. Per tant, és un programa que d'alguna manera podríem dir que és un programa fins i tot de país. La majoria d'avaluacions mostren que des del punt de vista de la composició hi ha un impacte positiu, és a dir, les escoles magnet són més heterogènies que altres escoles del barri, per exemple, la qual cosa és positiva per si mateixa, però a més, aquestes escoles, en contra del que sovint es diu, generen resultats millors que la resta d'escoles de la seva zona de referència. També tenir en compte altres impactes que, si bé no han estat al centre de les avaluacions, és fonamental tenir en compte com tot el que té a veure amb la millora de les relacions entre estudiants i professorat, la major participació de les famílies, la reducció de l'abandonament escolar
I per què? Bàsicament perquè les escoles tan específiques, escoles amb una identitat tan forta, això és el que permet arreplegar a famílies, alumnat i professorat al seu voltant. Són famílies que volien anar a aquella escola, el professorat que està lluitant per tirar aquell projecte endavant i, per tant, això genera adhesió, això genera sentit de pertinença. La segregació escolar al nostre país la tendim a explicar o a il·lustrar en termes de població immigrada i autòctona perquè són les dades que tenim. Però les recerques també ens indiquen que la segregació escolar va molt més enllà d'aquest element i que, tot i que sovint no s'utilitzi aquesta paraula, té a veure amb la classe social. És a dir, a unes escoles hi van alumnes amb un determinat estatus socioeconòmic i a altres escoles hi van alumnes amb un altre estatus socioeconòmic. Un primer ingredient és identificar i diagnosticar bé què li passa al centre, i això els magnets s'ho plantegen. Un altre ingredient molt potent és que la proposta sigui local, flexible i adaptable. No podem copiar clixés, no podem copiar dels Estats Units, però no podem copiar del magnet veí. La següent cosa és que impliqui múltiples agents, el professorat com a agent clau i dinamitzador bàsic, però les famílies no poden estar excloses, han de ser protagonistes, i l'alumnat haurà de ser el protagonisme d'aquest aprenentatge. Però no podem deixar fora les institucions i sobretot les administracions locals, el districte, la ciutat de Barcelona. A més, el projecte ha de ser capaç d'alinear totes aquestes personalitats, tots aquests agents, a somiar plegats. Jo diria que un magnet és un somni compartit. Si no es aconsegueix compartir un somni, crear un model d'escola compartit, amb una especificitat determinada, gràcies a la inèrcia, gràcies a l'especificitat de l'institució que pot donar referència o del coneixement que pot aportar, difícilment aquest magnet funcionarà. Haurem de ser capaços de fer entrar les famílies a l'escola perquè les visquin i perquè les coneguin, i per tant haurem de trencar aquelles barreres que moltes escoles tenen de que la família està fora i a dintre i els nens se'ls entrega a la porta. Potser haurem de fer que entrin fins a la classe. Haurem de fer aquelles coses que l'escola bressol sap fer i que la primària no sabem per què no. I després caldrà, jo penso, sobretot, una formació molt rigorosa, compartida de la gent que és la que podrà portar la part més tècnica o la part més d'especificitat, per a una formació compartida d'innovació pedagògica, de metodologies, de treball per projectes, de treball compartit, de treball cooperatiu. Hauríem de ser capaços de crear un nou imaginari educatiu compartit alhora que construïm el somni de projecte. I per últim, avaluació. Difícilment els projectes, hem vist que els projectes que no s'autoavaluen només són projectes, només són experiències, no progressen. Però hauria de poder-se sustentar amb projectes sostenibles en quant a esforç, en quant a recursos, perquè no hem de fer l'escola d'Atenes, sinó l'escola de República, hem de fer l'escola per tothom. Jo diria que si aconseguim tot això, segur que és transformador. No hem d'esperar a tenir les polítiques i les coses necessàries perquè ja podem començar a fer coses, perquè quan comencem a fer aquestes coses, també anirem teixint aliances, i és el que estem fent, anem teixint aliances amb altres sectors educatius del territori. Un element clau d'aquest treball és, per una banda, no?, com ajudem i estem al costat dels equips i dels mestres perquè puguin fer realitat que la diversitat és veritat, com ens diuen les avaluacions als Estats Units, és veritat que milloren la qualitat educativa, que milloren els resultats fins i tot. En el fons, què cal? Cada pare i cada mare el que vol és el millor pel seu fill. Però cadascú determina el que és el millor pel seu fill en funció de la seva cultura. I a vegades la cultura que tens pot ser palanca de millora, però també pot ser un fre. No? I per tant, l'escola necessita comunicar-se molt amb les famílies, obrir-se a les famílies. Hem descobert uns equips de mestres que, malgrat el que està caient, digue-li crisi i la situació laboral que hi ha en l'administració i tot, malgrat això, hem trobat uns equips de mestres que la majoria de cada un d'aquests equips estan disposats a tirar endavant. Però no només això, és que hem anat a les institucions i ens hem trobat a TV3, a la gent del MACBA,
a l'Institut de Ciències del Mar, i a mi se m'ha posat la pell de gallina en una reunió on hi havia 15 científics de l'Institut de Ciències del Mar que tots delien per poder ajudar una escola, a canvi de res més que poder participar en aquest projecte. Un element clau de que funcionin, jo diria, aquestes coses, és generar equips. Bueno, hi ha un concepte que es diu comunitat de pràctica. Per tant, veure com els centres educatius acaben sent comunitats de pràctica, on cada un dels professionals nota que aprèn precisament perquè està amb els seus companys aprenent amb els companys. Però és que resulta que les famílies, una vegada que entren a l'escola, és allò que us explicava abans, trenquen aquests imaginaris personals de l'escola que ells han viscut, veuen coses noves i igual ho comenten a la peluqueria, al forn de pa, i això acaba sent també una manera d'estendre el que és l'escola. Jo m'atreveixo a predir, a apostar, no? A preveure que això tindrà un desenvolupament interessant, el que sigui. No m'atreveixo a quantificar-ho, però això tindrà un desenvolupament interessant. Per què? Perquè aquest fet d'obrir-se a les famílies a partir del que està passant a les aules i amb els alumnes es donarà.